¡Son visibles! Hola, em diuen Eva Pons Caspa. Soc presidenta de l'Associació de Fibromialgia Són Visibles de l'Alcúdia i patisc de fibromialgia. Me diuen Conxín Crespo. Soc veïna de l'Alcúdia, patisc fibromialgia i fatiga crònica. Hola, soc Esther Pedrosa, soc psicòloga i porto les teràpies de grup de l'associació Són Visibles. La fibromialgia és una enfermedad que vesteix de dones i que es caracteritza per ser un dolor de tipus musculoesquelètic. A més és un dolor que és crònic, és a dir, és un dolor que ens va acompanyar al llarg de la nostra vida. Les causes es desconeixen i que a més no es detecta en les proves diagnòstiques perquè no hi ha a la base una inflamació. És un dolor que es causa perquè d'alguna manera el nostre cervell està amplificant les senyals habituals de dolor. Comencé a trobar-me mal a poc, moltes cosetes, una darrere d'una altra, fins que finalment no era jo. A veure, jo portava molt de temps en dolor, en insomnio i un poc loca perduda. No era jo en ningú dels aspectes, ni en l'humor, ni en el caràcter, ni en la voluntat, ni en la feina. I després de molt de calvari, conforme passem totes, de metge a metge, especialista a especialista, me diagnosticaren que tenia fibromialgia i fatiga crònica. No te hice en resonància, no te hice en TAC, no hice en res. Més bé és al contrari, quan veuen que està tot bé, però que tu patisses i tens una sèrie de símptomes, tots els seus símptomes units, a ells els dona l'enfermetat de la fibromialgia. Estem d'alguna manera en una enfermetat que és molt nova per a molts, sobre la que hi ha moltes creences i actituds negatives, de vegades també per part dels professionals que els atenen, perquè no troben les causes biològiques, és un dolor que no es veu, que no es pot constatar. No li té que importar el que la gent opini d'ella. Ella està malalta, en què aquests altres no se ho creguen, perquè això jo crec que és el que més ens afecta. Conviure en un dolor crònic no visible i de causes desconegudes normalment ve acompanyat de sensació de no saber què va passar, no saber què ens està passant, el peregrinatge mèdic, la incomprensió de la gent. No estan conscienciats ningú de tots, ni família, ni societat, ni laboral, no estan al 100% ni al 50% tampoc. Que no està reconegut com una enfermedad. Diuen que sí, però no. Perquè baixa per fibromialgia és que no te'n fan. Te fan una baixa per una lesió, perquè te fa mal l'esquena, perquè estàs molt cansat i potser tens una anèmia molt gran i no pots treballar, però per això no. Se fa difícil tot, se fa difícil la feina, se fa difícil la feina de casa, a vegades te molestes que te parlen, tot, te mediques més i ara marxa. Entonces, clar, molta gent està lluitant perquè està malalta i no li ho reconeixen. O sigui, el dret de tu agarrar una baixa perquè estàs malalta és que ni això pots fer. Passes de ser molt activa, com era jo, i de jo no necessitava ningú, a quan anar a comprar necessita el meu home per anar a carregar la compra. I ja està, perquè jo tot i l'esforç ja no puc fer-lo. Nosaltres, a part de que volem treballar, volem dur la nostra casa, la nostra família, doncs l'associació per nosaltres també és una càrrega afegida. El que tenim és molta voluntat i molt bones companyeres, perquè quan una falla, ahí està una altra. Estan dient-li a la enfermedad d'alguna forma que van a fer alguna cosa en ella. No sols és la enfermedad la que fica les traves a diari, sinó que els pacients fan alguna cosa per intentar controlar i manejar els reptes que suposa la enfermedad. Ens han fet molt amigues, molt companyes i intentem passar-ho bé, no fer de la malaltia estar sempre, ai, que mal estic i no me trobo bé, no. Tot el que t'aporta benestar no hauries de deixar de fer-ho, perquè l'estar sempre patint dolor i malestar, això t'agota. I quan fas coses que t'agraden, doncs és com una via d'escape. Per això jo penso que se hauria de donar a conèixer més, investigar més, i nosaltres no volem anar per la vida com que estem males, volem estar bé. Jo no demano estar mala ni privilegis de res, però el que n'hi ha, hi està.
pense que és un recolzament molt gran que tenim en el poble per a tirar del carro, per a arrastrar a les altres persones i dir, no, així estem nosaltres, anem a parlar, anem a veure quines coses funcionen, anem a fer així una aposta en comú i anem entre tots a ajudar-nos unes a les altres. L'associació Som Visibles està fent una impagable tasca precisament per visibilitzar la malaltia. Des de l'Ajuntament estem ajudant i ajudarem sempre a fer aquesta tasca, a visibilitzar la malaltia. Jo diria, i així em posaré en paraules del poeta, que tot està per fer i tot és possible.